cada dia i en tots els moments de la nostra vida hem de prendre decisions. Algunes són més senzilles i no ens comprometen gaire. D'altres són més transcendentals. Ens comprometen per al nostre futur. Tots aquests grans moments de la nostra vida ens demanen una mirada més àmplia, més llunyana i amb més llum. Fins i tot quan tot sembla complex, confús o improbable. Fins i tot quan el dubte sembla superar la certesa. Hi ha una cosa que sempre serà decisiva. Hem d'afrontar aquests grans moments de la nostra vida amb més confiança, més esperança. Perquè el demà es construeix avui. Ja és hora de portar més llum a les grans decisions de la nostra vida. Avui afrontem un repte determinant per al nostre futur comú, per a un futur ple de llum. Ja és hora de tornar a encendre les estrelles. Avui som candidats. Junts anirem més enllà.